Toni, ja podia esperar-te jo a l'oficina. Ai, Elisa, és que m'agrada tant la platja i les vacances que no volia que s'acabaren, per això m'ha instal·lat així l'arena, les meves cosetes... Es comença el nou curs. Comencem amb els bons hàbits. Anem i parlem un poquet de tot això. S'ha acabat la bona vida. Chico, a on vas? Això per a les gavines. Anem. Què podem fer per a menjar en la faena d'una manera saludable? Perquè no sempre ens dona temps. Fa complicat, però jo tinc la solució. T'he preparat una planificació per a la setmana per a que no tingues que pensar res. Així tenim la planificació. Com te dia, és molt important afegir les llegums. Per què? Perquè són una bona font de proteïna. Per exemple, tenim unes llentilles, una ensalada de cigrons. Per la nit hem de complementar el que hem menjat a migdia amb una bona font de proteïnes i amb moltes verduretes. I les picaetes, què fem amb les picaetes? Molt senzill. Uns fruits secs, un iogurt, una fruita, que faran que no passes gens de fam al voltant del dia. Bé, jo crec que la idea està molt bé. De fet, este menú podeu descarregar-lo de les nostres xarxes socials. Però ara, Elisa, el que jo voldria és comprovar in situ què és el que passa a una oficina a l'hora de dinar. Mentrestant, anem a conèixer alguna coseta més al voltant del menjar i el treball. De mitjana passem al voltant de 1.700 hores anuals a la faena. Segons els últims estudis, el 72% dels treballadors prefereixen eixir fora de l'oficina, normalment a bars o restaurants. Al voltant d'un 38% són els que opten per utilitzar els menjadors habilitats al seu lloc de treball. En qualsevol dels casos, és important dur una dieta el més saludable possible i evitar els processats i els dolços o els snacks per punxar entre hores. Això és la redacció del Terra Viva. Com veuràs, hi ha un ritme frenètic de treball, però segur que hi ha algú que està al menjador pegant un mosset. Així que anem a escodrinyar. Bon profit, companys! Hola, què tal? Anem a fer un repàs al que esteu dinant cadascú. Comencem amb tu, Amparo. Què mos has portat? Lletuga, panos, formatge, pollastre i poma. Tens moltes coses i molt bones, perquè, per una banda, la lletuga, porta també la poma, porta una font de proteïnes com és el pollastre i a més un greix saludable com el dels xanous, així que perfecte, Amparo. Anem en la segona participant. A veure, Marta, què ens has posat? Jo he portat pollastre, espàrrecs i un poquet de pimiento verd. Jo ficaria una miqueta d'hidrats de carboni i d'absorció lenta. Els llegums són perfectes per a combinar bé ese plat. I per acabar, Vicent, què se'n porta avui? Pues mira, m'heu pillat, perquè realment sols porto arròs blanc. No he tingut temps per a més. Jo, sembla que dus la dieta blanda de l'hospital, no? No passa res. Com podríem millorar este plat, Elisa? Jo crec que de moltes maneres, però principalment hem d'afegir una miqueta de fibra, de vitamines, de minerals, si tenim uns pebres. Podríem afegir també una font de proteïnes. Vicent, la veritat és que jo veig que la cosa ha canviat, eh? La cosa ha millorat moltíssim i s'ha convertit d'un plat trist a un plat nutritiu i complet. A l'oficina, alegria, no? Alegria, color... Molt bé, doncs, Elisa, jo te deixo, que és que m'he donat compte que no m'ha dut dinar. Me'n vaig al bar. Sempre fa el mateix, sempre fa el mateix.